Hola, bona tarda, Gemma. Doncs sí, en breu començarà aquesta sessió plenària, la primera després de les vacances d'estiu, una sessió que té previst aprovar aquest vespre el Pla d'Actuació Municipal 2023-2027. Aquest és el principal punt de l'ordre del dia. El Pla d'Actuació Municipal és el full de ruta estratègic que articula totes les actuacions del govern municipal d'aquí fins l'any 2027. El PAM neix també de la necessitat de coordinar les accions de govern per a poder donar resposta als reptes socials, econòmics i ambientals detectats en el municipi en el document de context de 2023 realitzat pel Servei de Govern Obert i Transparència de l'Ajuntament de Santa Perpètua. D'altra banda, el ple també té previst aprovar el protocol d'actuació i prevenció davant de situacions de violència ocupacional per part de la ciutadania i el personal que treballa a l'Ajuntament. Durant la sessió també s'informarà sobre la proposta de projecte constructiu que ha presentat Adif per suprimir dos passos a nivell de la línia ferroviària R3 al seu pas per la Llagosta i Santa Perpètua. Es tracta concretament del pas a nivell situat al carrer de Federico García Lorca a la Llagosta i que connecta amb el carrer 14 de la Florida i també el pas a nivell de vianants situat entre els carrers 1 i 9 a la Florida. La solució proposada per Adif és eliminar aquests dos passos a nivell i crear un pont entre el carrer 20 i l'avinguda 7. Pel que fa a les mocions, els grups presenten una proposta on rebutja i condemna la situació de les dones i les nenes a l'Afganistan, una segona moció també que presenten per garantir la protecció dels drets humans i el benestar col·lectiu amb atenció a les persones migrades i racialitzades i una tercera moció de condemna del règim dictatorial de Nicolás Maduro. Comença la sessió. Escolteu, molt bona tarda a totes i a tots. Esperem i desitgem que hàgiu tingut molt bones vacances, molt bona festa major i comencem amb empenta i força aquest nou curs amb aquest ple ordinari del mes de setembre. Abans de començar, malauradament, regidors, regidores, ciutadania present a la sala i que ens esteu escoltant a través dels nostres mitjans municipals, hem de tornar a començar, com veieu, amb un minut de silenci. Com tots i totes sabeu, des que vam aplicar aquest protocol, no hi ha hagut ni un mes que no comencem amb un minut de silenci per rebutjar les violències masclistes i les LGTBI-fòbiques. Avui, després de la pausa del mes d'agost, podem veure com 58 dones que denunciàvem el seu assassinat el mes de juliol, avui passem a 74. Gairebé 20 dones han sigut assassinades durant l'estiu i aquest mes de setembre. Tal com vam dir el juliol, en el moment que les dones comencen a passar més temps amb el seu maltractador, la seva seguretat perilla, creixent així les possibilitats que acabin amb la seva vida. Hem de fer tot el possible perquè l'estiu sigui un espai segur per a totes les dones, fomentant l'educació i el seguiment d'aquests casos durant els mesos de vacances per establir un acompanyament adient al moment en el que es troben. Nosaltres ho tenim clar, hem de crear més eines d'acompanyament, educació i informació perquè aquesta xacra acabi. Rebutgem i condemnem rotundament tot acte de violència masclista i reclamem canvis. Amb aquest minut de silenci volem recordar tota la ciutadania de Santa Perpètua que només entre tots i totes podem acabar amb aquesta violència. Els convido, doncs, a acompanyar-nos en aquest minut de silenci.
Comencem ara sí amb l'ordre del dia del ple, però deixi'm també que doni quatre instruccions, perquè com tots i totes vostès hauran vist, tenim micròfons nous i dir que aquest nou sistema de micròfons és el micròfon qui dirigeix la càmera per fer el vídeo de les actes. Per tant, funciona per la veu. En el moment que un regidor, regidora o personal del secretari o interventor agafen la paraula, automàticament la càmera es redirigeix amb la persona que està enraonant. Per això és molt important que connectem el micròfon quan parlem i el desconnectem just acabada la intervenció. Quan només hi ha un micròfon connectat, la càmera enfoca a la persona que està parlant. Si hi ha dos micròfons connectats, la càmera passarà de forma automàtica a un plano general de la sala. Per tant, és important que parem el micro per tal doncs, que s'enfoqui a cada moment a la persona que està parlant. No hi poden haver més de dos micròfons connectats alhora, ja que aquest tercer no entraria en funcionament. Per tant, recordem-se'n si... N'hem d'anar aprenent, eh? Avui els companys i companyes també estem fent l'assaig, però només tenir en compte doncs, de tancar en el moment que no parlem. Molt bé, doncs ara sí que ja entrem amb els punts de l'ordre del dia. De la part resolutiva d'alcaldia tenim l'aprovació de l'acte de la sessió ordinària número 9/2024. Algun comentari respecte a l'acte? El senyor Albert Bonàs té la paraula. Moltes gràcies, alcaldessa. Molt bona tarda a tothom. Permeti'm fer el següent comentari. Al ple del passat mes de juliol, al cap de 2:17:40, en el torn de rèplica per part del regidor de Ciutadans a la portaveu del nostre grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya de Santa Perpètua de Mogoda, la senyora Laura Oliver, s'afirma la següent acusació. Ningú va lamentar els insults que van fer sobre mi, també per part del seu grup en mandats anteriors. I aquí no ha passat res. M'han amenaçat de mort. Han insultat la meva mare i aquí no ha passat res. I aquí seguim. Nego amb tota convicció que el meu grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya, del qual formava part en mandats anteriors, hagués comès aquests insults i amenaces. Ho nego rotundament. Encara més, condemno profundament qualsevol d'aquest tipus d'insults si algú altre els ha efectuat en alguna ocasió. Moltes gràcies. Perfecte. Gràcies, regidor. Passem a la Comissió Informativa d'Organització i Serveis Generals i el primer punt de l'ordre del dia és el Pla d'Actuació Municipal 2023-2027. Té la paraula la regidora. Endavant. Bona tarda a tots i totes. Com diu l'alcaldessa del nostre municipi, avui passem a aprovació inicial al Pla d'Actuació Municipal, una eina que serà cabdal per a desenvolupar i planificar l'acció política d'ara fins a final del mandat. Abans d'acabar l'any 2023, vam aprovar el Pla de Mandat, una sèrie d'objectius polítics a aconseguir aquests 4 anys. Ara anem un pas més enllà i Santa Perpètua tindrà per primera vegada un Pla d'Actuació Municipal. El Pla de Mandat són objectius polítics. El Pla d'Actuació Municipal, o si em permeteu, a partir d'ara PAM, desgrana aquells objectius en eixos, en objectius estratègics, en objectius específics i en accions. Durant un any sencer hem treballat tot el govern i tot el personal tècnic de l'Ajuntament, caps de servei i caps d'unitat, als que vull agrair per avançar de la seva feina i la seva paciència en tot aquest procés, per definir totes les accions del mandat. Des de Presidència i des de Govern Obert i Transparència vam analitzar el Pla de Mandat i vam començar a fer trobades àrea per àrea amb regidors i caps de servei d'unitat i d'aquesta manera vam poder definir que el mandat i totes les accions que hem de dur a terme com a govern durant aquests propers anys s'emmarquen en 5 eixos temàtics. L'eix 1, SPM és cuidadora, millorar la vida de les persones, en especial de les més vulnerables. L'eix 2, SPM és innovació, esdevenir un Smart City de la mà d'una administració eficient, moderna, transparent i tecnològicament avançada. L'eix 3, SPM és sostenible, fer de Santa Perpètua una ciutat sostenible. L'eix 4,
SPM és Viva, fet a Santa Perpètua, un municipi d'interès turístic i cultural, i l'últim eix, SPM, és Dinàmica, impulsar un creixement econòmic sostenible i amb capacitat per generar treball digne. Cada eix compta d'uns objectius estratègics i cada objectiu estratègic d'una sèrie d'accions a desenvolupar. Dintre d'aquestes es recullen totes les que formen part també del pla d'inversions i d'altres més a desenvolupar amb plans específics, amb estudis o amb el treball del dia a dia. Estem parlant d'uns 18 objectius estratègics i de més de 320 accions a realitzar. Cada una d'elles també amb subaccions. Com podeu veure, no puc llegir-vos totes les accions que té el PAM, però si em permetreu, perquè us pugueu imaginar les dimensions que abarca, sí que faré un mini resum del que comporta cada eix. El primer eix és el que ocupa més espai dintre del PAM i té un sentit, i és que respon a la realitat del nostre govern, que les persones van al centre de les nostres polítiques. Aquest eix té diferents objectius, que van des de millorar la seguretat i la convivència a promoure la inclusió en totes les activitats municipals, lluitar per aconseguir que tothom tingui accés a un habitatge digne, apropar l'esport a tota la ciutadania, on aquí també s'inclouen totes les accions que formen part del pla d'inversions i que parlen de la millora i ampliació de les instal·lacions esportives, millorar la qualitat de vida de la gent gran reforçant, per exemple, el servei d'atenció domiciliària o promoure accions i programes per a infants, joves i famílies per escoltar, doncs, per exemple, els nostres adolescents i joves garantint que les seves necessitats es posen al centre de l'acció municipal. El segon eix fa referència a la modernització de la nostra administració i esdevenir cada cop més un ajuntament més transparent, desenvolupant serveis públics intel·ligents i gestionant eficientment els recursos amb la creació de l'Observatori de Ciutat, que avaluaria les polítiques, però també potenciant la participació ciutadana en la creació de serveis o fent de la comunicació i la participació ciutadana un eix transversal apostant per continuar donant veu a la ciutadania. El tercer eix posa el focus en un problema global com és el canvi climàtic i la gestió sostenible dels residus, amb l'impuls d'accions que promoguin el consum eficient o que posin el focus en la millora d'instal·lacions, exigint, per exemple, a la Generalitat la climatització de les escoles i, evidentment, millorant el reciclatge. Aquest eix també fa referència a optimitzar l'ordenació urbanística o fomentar la mobilitat sostenible i la qualitat ambiental de la ciutat. El quart eix mira portes endins per impulsar Santa Perpètua fora dels límits de la nostra ciutat, posant en valor la nostra cultura, les nostres tradicions i volent treballar la identitat, la cohesió i l'orgull perpetuenc per aconseguir fer de Santa Perpètua un municipi d'interès turístic. I també, per últim, doncs, impulsar la conservació i la difusió del patrimoni històric i cultural de la ciutat. I ara sí, l'últim eix, el cinquè, mira cap al futur, cap a fomentar el creixement econòmic de la ciutat, impulsant i dinamitzant el comerç local i de proximitat, millorant l'ocupació i la qualitat del treball, impulsant, per exemple, doncs, programes de contractació i ocupació al municipi o dinamitzant el teixit empresarial, impulsant accions de dinamització i interrelació empresarial. Ara que sabeu, a grans trets, el que abarca el PAM, dir-vos que això no només és un full d'intencions, sinó que anirem donant comptes de tot el que es vagi desenvolupant. Com ho farem? Tant amb el govern com amb el personal tècnic de l'Ajuntament i amb l'oposició, ens hem anat reunint per fer una valoració de totes les accions del PAM, on hem pogut anar endreçant-les per prioritats. Vam anar puntuant totes les accions que formen del document del PAM per endreçar-les i definir quines eren les més urgents i quines necessitaven una intervenció ràpida. He de dir que tots i totes vam arribar a la mateixa conclusió, i és que totes aquelles que formen part de l'eix i que posen al centre la ciutadania i que parlen de la seva implicació en el desenvolupament de les polítiques i de la transparència han estat les millors valorades. Aquest govern ho té molt clar. Posarem a l'abast de la ciutadania a partir de demà el document del PAM i la diagnosi de la situació del nostre municipi amb totes les accions que el formen i conjuntament amb informàtica, amb comunicació i amb govern obert i transparència estem treballant per crear una plataforma web al web municipal, conjuntament amb la Diputació de Barcelona, on es podrà veure cada eix, cada objectiu i les seves accions vinculades i el seu grau de compliment durant tot el mandat, de forma que en finalitzar-lo podrem veure tots i totes el grau de compliment del PAM. Abans de tornar la paraula a la nostra alcaldessa, deixeu-me que torni a donar les gràcies a tot el govern amb qui hem treballat de valent, a tots els caps d'unitat i de servei per les hores de reunió, de debat i de moció compartida, a l'oposició
Per accedir a fer un debat, crec que molt enriquidor i molt positiu sobre les necessitats de la nostra ciutat, i a la Carol Moyano, com a cap de Govern Obert i Transparència, per tot el suport en aquest procés i per confiar en una regidora novell per dur a terme aquest pla que crec que és un punt de partida i un full de ruta molt necessari. Per a que aquest govern puguem portar a terme no només el pla de mandat amb el que ens vam comprometre, sinó també cobrir les màximes necessitats possibles de la nostra ciutadania. Moltes gràcies. Moltes gràcies, regidora, i obrim el torn de paraules. Té la paraula el senyor Kevin Romero. Gràcies, alcaldessa. Bueno, suposo que... Ah, sí, ja està. Esto estaba comprobando la cámara. Bueno, hoy nos encontramos ante la propuesta de aprobar este Plan de Actuación Municipal 2023-2027, un documento que sin duda tiene gran importancia para la gobernanza de este municipio, como ha comentado la ponente, y ya lo comenté aquí en el anterior pleno, durante el debate del plan de inversiones, que aquellas inversiones se acomodaban en los 5 ejes que ha comentado la ponente. En primer lugar, aunque se subraya en los documentos la necesidad de coordinar y unificar todas las acciones, nosotros no hemos encontrado ese detalle claramente, el detalle claro de en qué consisten, y tampoco hemos podido conocer los plazos de ejecución ni los recursos económicos exactos que se destinarán a cada uno de los proyectos. Tan solo hemos podido ver una ficha a modo de ejemplo del Travelers Barris, creo que era. Solamente es la única que hemos podido ver de todas las acciones que se enumeran en el documento. Y tal y como comenté en el anterior pleno también, echamos nosotros en falta propuestas que para nosotros son clave para la mejora de nuestra ciudad, pero como has comentado tú también, este plan de acción municipal se basa en el plan de mandato de su gobierno, del cual es evidente que yo no formo parte. He de agradecer también aquella reunión que tuvimos, aquella reunión que tuvo con la oposición, en la que, si me permite la expresión, jugamos a priorizar acciones, una actividad que según nos contaron se había hecho con otros actores de este ayuntamiento. Nos preocupa que esa priorización no sea conocida por todos ni se vaya a someter hoy aquí a votación, que no vaya incluida en el expediente de esta aprobación. Porque esto deja la ejecución de este plan a merced de la voluntad de su gobierno, sin un control suficiente y basado en esas evidencias por parte de los que tenemos que llevarlo a cabo. Creemos que esta priorización, esos resultados de los que ha comentado también en su exposición, deberían ser transparentes y abiertos a este pleno y a la ciudadanía, de manera que todos los actores involucrados, así como la ciudadanía, pueda estar realmente informada. Y finalmente, también como decía, nos preocupa ese sistema de seguimiento y rendición de cuentas, que aunque menciona la creación de ese portal de seguimiento, creemos que esa debe ser una herramienta real para que los ciudadanos puedan evaluar el progreso de cada acción con esos indicadores claros y actualizaciones periódicas, pero creemos que sin la exposición de esa priorización a la que supuestamente hemos llegado todos los actores de este ayuntamiento, pues faltarán recursos para analizar el estado real de cada actuación. Entonces, pues por todas estas razones, nuestro grupo pues considera que, aunque la intención evidente de este plan es buena y es positiva, el documento actual no cumple con los requisitos que consideramos suficientes para votarlo a favor. Té la paraula la senyora Julia González. Endavant, regidora. Buenas tardes. Pues el Partido Popular en este caso va a votar a favor porque creemos en todas estas inversiones. La verdad que hay cosas que se nos quedan sin resolver por el tema del el tiempo, el dinero, pero bueno, creemos que hay que dar una oportunidad a todos estos temas y espero que seamos informados desde el minuto uno de todas las inversiones, así que el voto del Partido Popular va a ser a favor. Gracias, regidora. Té la paraula ponent. Vale, gracias, Julia, per el teu vot favorable. Espero no deixar-me res, Kevin, del que has anat dient. Pel que fa al pressupost de cada acció, evidentment, en el moment que s'aprovi el pressupost del 2025, totes les accions que s'incloguin dintre del pressupost del 2025, perquè, com he comentat, el PAM és dels 4 anys, d'ara al 2027, en el portal de transparència, que efectivament tindrà cada acció
de qui depèn, les persones que estan involucrades, els departaments que estan involucrats, la seva temporalitat, i també s'anirà incloent el pressupost una vegada es vagi aprovant el pressupost. És a dir, quan presentem el pressupost aquí, podrà veure quines accions del PAM s'inclouen en aquest pressupost i podrà veure quines es faran ara. O sigui que tot serà transparent i tot es farà. No vam jugar a decidir, però bueno, agraeixo que s'ho passés bé en aquella reunió, però dir-li que evidentment el que vam fer en aquella reunió va ser endreçar per prioritats i si li puc enviar el document, i de fet el publicarem i es podrà veure en aquest portal de transparència quines són les prioritats any per any i com s'han anat endreçant. De fet, dir-li que no disten gens del que va votar l'equip de govern. I, de fet, crec que en el debat, i ho he comentat ara mateix, va ser molt positiu perquè tothom vam veure les necessitats que té Santa Perpètua, les necessitats que té la ciutadania, i vam arribar als mateixos acords. Com li dic, el portal de seguiment serà un portal on tindrà tota la informació, tant vostè com la resta de l'oposició i també tota la ciutadania, on es podrà veure com es va desenvolupant, s'anirà actualitzant, i ara el que estem treballant és en el seguiment, com anar-ho desgranant i com ampliar tota la informació, i ja veurà que podrà veure totes les fitxes, qui les forma part i fins i tot també els ODS que van vinculats a cada acció que forma part del Pla d'Actuació Municipal. Molt bé, doncs, moltíssimes gràcies, regidors, regidores que heu participat, i moltes gràcies, regidora, per la seva explicació del Pla d'Actuació Municipal. Gràcies també als diferents grups municipals que heu fet algun tipus d'intervenció. Qualsevol proposta, qualsevol comentari, sempre és a fi de bé per millorar la proposta que es fa des del govern. Abans de passar al punt de votació, voldria destacar alguns aspectes. Com poden veure, és la primera vegada que l'Ajuntament disposarà d'aquesta eina de planificació tan potent i, sobretot, participativa. Una eina on tot el personal tècnic, l'equip de govern i també l'oposició hem pogut donar el nostre punt de vista valorant el seu seguiment i la importància d'endreçar les prioritats d'actuació municipal amb un treball molt transversal. Em sumo a l'agraïment que ha fet la regidora, tothom que ha fet possible la redacció del PAM, un gran instrument que també ens ajudarà a incrementar el nivell de transparència de l'Ajuntament, donant compte a la ciutadania del grau de desenvolupament i de compliment de totes les accions que estan incloses en aquest PAM. Ho he dit i agraït a totes les persones que han fet possible arribar fins a dia d'avui, que no deixa de ser un punt de partida, un inici amb tota la feina que s'ha fet, però no deixa de ser un inici del que serà el PAM de Santa Perpètua, però deixi'm que faci un agraïment especial a la bona feina que ha fet la nostra regidora impulsant tot aquest projecte. Per tant, sense més, passem al punt a votació. Vots en contra? Abstencions? El punt és aprovat amb els vots a favor dels grups de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes de Catalunya, Grup Popular, el vot en contra del grup municipal de Vox i l'abstenció del grup municipal de Ciutadans. Gràcies. Passem al següent punt de la Comissió Informativa d'Organització i Serveis Generals, que és l'aprovació del protocol d'actuació i prevenció davant de les situacions de violència ocupacional per part de la ciutadania al personal que treballa a l'Ajuntament. Té la paraula el ponent. Perdó. Gràcies, alcaldessa, regidora, regidors, veïns i veïnes de Santa Perpètua. Bona tarda. Estem davant d'un procés que avui s'aprova inicialment el protocol, com ha explicat la senyora alcaldessa. S'aprova inicialment, és un procés que porta temps treballant el Comitè de Seguretat i Salut de l'Ajuntament. L'última reunió, que és la que aprova inicialment aquest protocol, és del dia 27/6, i el que estem fent és actualitzant un protocol que teníem vigent des de l'any 2012 per tal de tenir noves eines que facin prevenció i responguin davant de situacions que afectin els treballadors i les treballadores de l'Ajuntament en l'exercici de les seves funcions. És una aprovació inicial, publicació, i després, si no hi ha al·legacions, aprovació definitiva.
Paraules? No? Doncs passem al punt a votació. Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat per unanimitat. Passem al següent punt, que és l'aprovació del compte general del 2023. Té la paraula el ponent. Gràcies, novament. Com sempre, cada mes de setembre, mes d'octubre, fem l'aprovació definitiva del compte general de l'Ajuntament, que inclou la comptabilitat de la pròpia entitat, la comptabilitat de l'empresa municipal Mogoda Serveis Societat Anònima i també els comptes del Consorci Urbanístic de Can Filuà, que és 50% Ajuntament, 50% Incasòl, però que està escrit a l'Ajuntament. La Comissió Especial de Comptes es va reunir el 30 de juliol del 2024, va informar favorablement el dictamen que és una informació inicial que es publica al Butlletí Oficial de la província. Passat el termini de publicació, no hi ha hagut cap al·legació, cap recomanació. El que hem de fer en aquest cas és el plenari ha de subscriure, si així s'acorda, el dictamen de la Comissió Especial de Comptes del 30 de juliol del 24 i rendir el compte general de l'Ajuntament, del consolidat de l'Ajuntament de Santa Perpètua de l'any 2023. Paraules? Doncs passem a votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots favorables dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes de Catalunya, Grup Popular, Grup de Ciutadans i l'abstenció del grup municipal de Vox. Passem al punt 2.4, que és rectificació d'errada material de l'expedient de modificació de crèdit 21/2024. Endavant. Gràcies, novament. Com vam explicar a la comissió informativa passada, a l'aprovació d'aquesta modificació pressupostària al plenari abans de l'estiu, del 18 de juliol del 24, es va produir una errada material en la transcripció dels projectes que vinculen aquesta modificació, que no afecta el conjunt del pressupost ni el conjunt dels projectes vinculats en aquesta modificació, però que sí que és veritat que el sistema del programa de comptabilitat a l'hora d'introduir la modificació no va permetre fer-ho i el que s'ha de fer és corregir l'errada. Algun comentari? Doncs passem a votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots a favor dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes de Catalunya, Vox i Ciutadans i l'abstenció del grup municipal popular. Passem al penúltim punt d'aquesta comissió, que és l'aprovació de l'expedient de reconeixement extrajudicial de crèdit. Endavant, té la paraula el ponent. Sí, em sembla que és la primera vegada en els últims anys que fem un reconeixement extrajudicial de crèdit. Fa referència a una factura d'una companyia de seguretat, d'una empresa de seguretat que dona serveis a l'Ajuntament. És una factura de l'any 2023 vinculada a un expedient anterior en el qual per l'aprovació i per reconeixement de l'obligació, com que és una factura del 23, la seva incorporació en aquest moment al pressupost s'ha de fer amb aquesta figura que es anomena reconeixement extrajudicial de crèdit. Només és una factura que té 4.986,11 euros i es fa d'aquesta figura aprovació plenari pròpiament perquè és una factura del 23. Passem al punt de votació. Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat per unanimitat. Perdó, no l'havia vist. La proposta és aprovada amb els vots a favor dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes de Catalunya, Grup Popular, Grup de Vox i l'abstenció del grup municipal de Ciutadans. Doncs passem al darrer punt d'aquesta comissió, que és l'aprovació de l'expedient de modificació de crèdit número 25/2024. Endavant.
Gràcies. Estem davant d'una modificació del pressupost d'import 761.116,83 euros per millorar dotacions de diferents aplicacions pressupostàries i també finançada amb economies de diferents aplicacions pressupostàries, tant de despesa ordinària com de despesa, com d'inversions, en aquest cas en alta i en baixa, i que, no ha, com he dit abans, no ha afectat el conjunt del pressupost 761.116,83. Paraules? Té la paraula el senyor Joan Martínez. Endavant. Gràcies, alcaldessa, regidors, regidores, bona tarda, veïns i veïnes. Al ple del juny vas fer ja una intervenció amb aquest mateix punt de l'ordre del dia. Ens vaig dir que ens preocupava el tema de que hi haguessin tantes partides que s'estaven modificant respecte al pressupost inicial. Entenem que el pressupost inicial és aquell que genera més expectació, on surten els grans titulars d'allò que es vol fer durant tot l'any, però que finalment, amb tanta modificació, ni el ciutadà ni els propis regidors acabem veient ni són coneixedors d'on van a parar aquests diners i què es fa amb aquests. Vostès treuen uns titulars que volen fer A i a meitat d'exercici deixen aquestes partides sense diners. Perquè s'entengui amb més claretat, bueno, avui es presenta un pressupost, una modificació pressupostos, on hi havia una partida per mitigar els efectes nocius de la contaminació produïda per l'APC, el cim del Vallès i l'autovia de Caldes. Ara aquesta partida es deixa amb 0 euros, per tant els ciutadans i les ciutadanes d'aquesta ciutat continuarem patint els fons provenients del que vostès denominen principal focus de la baixa qualitat d'aire d'aquest municipi. Aquesta notícia segur que no sortirà a l'informatiu, però quan es van fer els pressupostos inicials, sí. I això doncs, és només un exemple de les 32 partides que avui patiran retallades. Això anava per una banda. Després, per una altra banda, veiem que ha sortit una partida nova, dotada amb 42.600 euros, en rehabilitar els vestuaris del camp de futbol. A finals de juliol, recordo que van presentar vostès un pla d'inversió on no feia cap tipus de menció, únicament es parlava del camp de futbol amb el canvi de la llespa, d'un dels camps, però res del vestuari. Ni tampoc es va esmentar en un altre punt en el ple, ni en cap comissió informativa anterior, res. No hem tingut coneixement. I de cop arriba el setembre i com un bolet apareix aquesta modificació i no només això, és que ja s'ha executat. Jo m'he arribat a pensar que s'havia calat foc, que s'havia inundat els vestidors i per això bueno, doncs, havia hagut aquesta necessitat. I res de tot això. A finals de setembre, de juliol, es contracta una empresa que executa l'obra en el mes d'agost, pim-pam, ens gastem 42.600 euros sense informar ni als regidors ni a la ciutadania. En fi, ja em direu si això és transparència, perquè per mi això és bastant opac. Per altra banda, i amb això també acabo, veiem una modificació de crèdit de 500.000 d'euros. Aquesta modificació és per pagar el deute de l'elevat deute públic que vostès han generat. Amb això, el que avui es constata és que el PSC va fer la feina bé quan en plens anteriors el senyor Adelino ens titllava de histriònics i tremendistes quan advertia del sobreendeutament i de les conseqüències d'aquest. I no, el Partit Socialista no és ni histriònic ni tremendista, és simplement rigorós, realista i busca solucions per evitar ser intervinguts. I és que tal com diuen els propis informes de l'Ajuntament, que no ho diu el PSC, ho diu l'Ajuntament, aquest consistori continua en risc de ser intervingut si no es prenen les mesures. Vostè avui, estic segur que tornarà a negar-ho, que tot està bé, que m'estan contant, però als fets em remeto i avui vostè ha pres mesura. Per tant, és coneixedor de tot, que no vol dir que ho vulgui reconèixer. Nosaltres li vam donar unes línies a treballar. Veig que, malauradament, només ha treballat amb una, almenys de moment, que és la de les retallades i dels impostos. Ara, als ciutadans, ens tocarà pagar el preu de tenir uns pressupostos inicials erronis i mal calculats, i també per no haver pres mesures quan tocava. Per tant, tocarà pagar impostos i patir les retallades i les conseqüències que es deriven. Moltes gràcies. Té la paraula el ponent. Sí, té raó. Sempre paguem impostos. I pensava que els partits d'Esquerra ho tenien clar. Semblava. Segona cosa, aquest regidor pren mesures
en aquest Ajuntament des del 2019. Cada any, cada mes, cada dia pren mesures, sempre. El que passa és que sap què passa, que no fem publicitat de les mesures. Treballem i no fem publicitat. I a més, aguantem els que ens diuen que no fem res. També els aguantem, estoicamente. Tercera cosa important. Vostè ens ha amenaçat en diferents ocasions que havien contractat una pòlissa de crèdit de 4 milions d'euros perquè no podien pagar la nòmina dels treballadors. Li has de dir, a dia d'avui l'Ajuntament no ha tocat la pòlissa, no l'ha fet servir. La vam contractar a primers de l'exercici de manera preventiva i va treure el missatge de la por de la intervenció des de fa molt de temps. Pues la pòlissa de crèdit no l'hem tocat, no l'hem fet servir i estem acabant el mes de setembre. Alguna cosa deu voler dir, però no fem publicitat, té vostè raó. Segurament hauríem de fer més publicitat. Aquesta modificació de crèdit, com que no els hi va arribar a temps, els hi vaig fer les còpies i la vaig explicar el més detalladament possible a la comissió informativa. Però, efectivament, crec que és de rebut que la seva intervenció i també la nostra resposta. No? Els pressupostos són elements vius. Vostè ho sap igual que jo. Són elements vius i com a elements vius tenen modificacions. Qui consideri que no s'ha de modificar el pressupost només té una solució. Crees unes partides que siguin bossa molt gran, i pots fer despesa contra aquesta bossa i automàticament no tens de fer modificacions, sempre que no surtis de la bossa molt gran. Però hi ha altres administracions que fan modificacions cada dia i van als plenaris a donar compte. En el nostre cas, com és el que ens pertoca, efectivament, fem les modificacions i venim als plenaris. Amb algunes, com vostè sap, venim als plenaris i altres van als decrets. Vostès les veuen, van als decrets. No? O sigui que no ens hem de, permetem que ho digui en castellà, rasgar les vestidures perquè es facin modificacions, perquè al contrari, això el que fa és que millora, diguem-ne, la capacitat de gestió dels diferents serveis municipals. Finalment, sí, efectivament, al camp de futbol hem fet una actuació, però és que ja feia temps que veníem pensant d'aquesta actuació del camp de futbol, perquè els vestidors estaven en unes condicions que no eren de rebut i s'havia de fer l'actuació i era necessària. La millor època per fer una actuació al camp de futbol és quan no hi ha competició. Tothom ho entén. Ho podem explicar de les mil maneres que vulguem, però no seria molt maco fer la intervenció al camp de futbol en el moment que hi ha competició, perquè se lesionarien uns con otros. Los que entrenen, los que juegan, com els que estan treballant. Amb la qual cosa, el mes de juliol-agost era la millor manera. Aquesta és una modificació de caràcter tècnic. Això el que diu és que hem creat un projecte que es diu rehabilitació de vestidors, hem creat aquest projecte, l'hem donat vida pròpia i el creem com a despesa pròpiament. Però no és una alteració perquè aquesta actuació inicialment es va fer en càrrec a la partida bossa d'edificis, instal·lacions, d'inversions. Però això té una explicació molt senzilla. Hem aconseguit una fita que explicarem en algun moment, just abans de vacances. No, ara després de vacances, disculpi. L'Ajuntament portava intentant des del 2015-16 caçar la seva comptabilitat amb el programa de gestió de patrimoni. S'anomena GPA, és un programa auspiciat per la Diputació de Barcelona pels ajuntaments. Ara tenim el patrimoni casat amb la comptabilitat i el que fem és creem un projecte individualitzat per cada actuació. I per això aquest ha emergit aquí.
no té més. I l'actuació s'ha fet en el moment que no hi havia competició, que és quan es podia fer. Moltes gràcies. Té la paraula el regidor. Gràcies. Em sobta, eh? Ja feia temps que ho estaven rumiant, ho tenien programat pel mes d'agost i no ens informen. No surt ni a l'informatiu, farem renovació de vestidors, no surt el pla d'inversions, dedicarem uns diners, perquè clar, si s'han executat durant l'agost, jo entenc que el juliol ja sabien quin cost tindria. Ni el pla d'inversions, ni enlloc. Ja dic, poca transparència. Miri, senyora Guillermo, el mes de juny, vostè, en resposta al meu argumentari similar d'avui respecte a la modificació de pressupostos, va respondre única i exclusivament, i cito textualment, és una modificació de 96.000 euros de 46 milions. No va dir res més. Va obviar cap més detall. Suposo que no tenia cap argument per justificar el resordre i el caos en què té econòmicament aquest ajuntament. Jo, contra rèplica avui, només li diré que ja portem 119 partides pressupostàries modificades i amb una afectació de gairebé 2 milions d'euros. Moltes gràcies. Ni desordre ni caos. I modificarem el pressupost les vegades que ens calgui modificar-lo per adaptar els crèdits a les necessitats de gestió del pressupost, que al final no deixen de ser la proposta amb la que governa aquest equip de govern, que és satisfer les necessitats de la ciutadania d'aquest municipi. I això ho farem les vegades que calguin fer, però no aquest any, eh? Aquest any i els anteriors. Perquè el que valia pels anteriors suposo que serveix per aquest any. O vostè no estava a la passada legislatura? Per acabar, i només breu, eh, perquè em sobta segons quins comentaris, senyor Martínez, la contaminació no depèn d'una partida del pressupost. Tothom sabem, aquest municipi, que la contaminació depèn del pas de l'AP7 pel nostre terme municipal. I no depèn d'una partida. I vostè sap, perquè es va fer l'anterior mandat, que aquest Ajuntament, l'equip de govern en aquell moment, va lluitar i treballar perquè sí que és una proposta per baixar el nivell de contaminació la velocitat dels vehicles que passen per l'autopista. Es va lluitar, es passava 120, aquest Ajuntament, l'equip de govern anterior demanava 80, finalment es va aconseguir a 100. Aquestes són les accions que realment influeixen en que tinguem nivells de contaminació més baixos al nostre municipi. No s'ha cremat ni s'ha inundat, per sort, el nostre camp de futbol. S'ha fet manteniment com s'ha fet sempre. Al igual que tampoc no hem informat de que s'ha pintat l'escola Santa Perpètua, al igual que s'han arreglat les escoles Bressol. Senyor Martínez, com es feia l'anterior mandat? El govern anterior i el govern actual tenim l'obligació de fer el manteniment dels nostres equipaments municipals. I no és ni més ni menys del que s'ha fet aquest període de vacances, que és quan, com ha dit el meu company, les instal·lacions estan buides i com és, quan és que es fa tot aquest manteniment. Per tant, única i exclusivament això, tan senzill com això i que tothom ho pot entendre. I això no ha d'anar envoltat d'aquest to de por de pressupostari de les finances de l'Ajuntament, perquè vostè fa discursos globals, però no concretes. Si vostè ha detectat alguna partida que realment aquest govern no està fent una bona gestió, denunciï-ho i digui'ns-ho, però no pot ser que cada ple vagi envoltat d'aquest tarannà de crear por a la ciutadania. Això no ens aporta res de positiu a ningú, ni en aquest plenari ni a les persones que ens estiguin escoltant. Per tant, si hi ha alguna cosa concreta que vostès pensa que es fa una mala gestió, digui-ho. Ara, no gestiona bé, serem intervinguts, poca transparència. Concreti-ho, però no creem aquest malestar, perquè li dic de veritat, no aportem res de positiu amb el sentir-se orgullós de viure a Santa Perpètua, amb el que tinguem nous equipaments, que realment l'Ajuntament faci el manteniment d'aquests espais per tal que tothom els pugui disfrutar amb plenes garanties. Si no ho féssim, sí que tindríem motius per dir aquest vestidor, aquesta escola, aquest centre cívic, hi ha un risc de perill. Govern,
Facin vostès el manteniment d'aquest espai per tenir-lo en condicions i amb dignitat. Quan fem les coses per fer el manteniment i perquè realment puguem tenir, que no fem tot el que voldríem, perquè les economies municipals ja sabem que no dona per fer tot allò que voldríem, però quan fem aquest manteniment per garantir la seguretat de la ciutadania, també és criticat. Ostres, a veure com ho podem fer perquè algun dia el que fa aquest govern li pugui agradar. Bé, jo penso que ha quedat clar que les persones que ens escolten doncs, ho han entès, que no hem fet ni més ni menys que fer el manteniment dels equipaments per poder-lo tenir amb el màxim de garanties possibles perquè la ciutadania els pugui disfrutar. Passem al punt. Al·lusions, li he contestat el que vostè ha dit. Ràpid. Sí, gràcies. Bueno, bàsicament perquè em contestava el senyor Adelino, no em contestava vostè, ha fet per al·lusions. Jo no he esmentat l'eliminació de la contaminació, he dit mitigar. Vostès han tret la partida per mitigar, per reduir la contaminació. Hi ha una partida, vostès l'han reduït. És obvi, doncs ja li estic donant una concreció. Respecte als els informes es treuen vostès. Es treuen des d'aquest ajuntament on diuen que no complim. Ho he dit, crec que a la meva exposició i crec que ha quedat prou clar. No ho publiciten, però surten els informes. No compleix. Si no es soluciona el problema, arriben a MSI intervinguts. No ho diu el PSC, no ho diu aquest regidor. Ho diuen informes que surten d'aquí. La velocitat, bueno, aquí ja s'ha portat moltes vegades a debat. L'AP7 no s'ha reduït la velocitat de 120 a 100 perquè aquest ajuntament malauradament hagi fet els passos. S'ha reduït, com s'ha reduït ara, des de Vilafranca del Penedès fins al Martorell, pel tema de accidentalitat. S'ha exposat en moltes ocasions i jo crec que havia quedat prou clar. En fi, no són catastrofistes, són realistes. I el que no pot ser és que es creï una partida posterior d'una execució d'algo que no s'ha explicat i la contractació d'una empresa es fa a finals de juliol perquè la pintura de les escoles jo crec que ja estava pressupostat, jo crec que ja estava l'empresa que devia de fer, perquè és molt sobtant, no?, que al mes d'agost una empresa vingui, ens faci una reforma, perquè jo quan vaig a trucar a algú, no, és que estem a l'agost i estem tancats d'un dia per l'altre. A mi em suposa dubtes. Òbviament que s'ha de fer? Sí. Si vostès, que ja ho he dit, si vostès sabien què s'havia de fer, com que no s'ha informat abans? Ens genera dubtes i ja dic opacitat. Ara, avui, hem aprovat el PAM, transparència, transparència, transparència. No van veure res de vestidors, ni al pla d'inversions, ni en cap altre espai. Gràcies. Endavant, regidor. Però jo diria que anem tancant el tema perquè evidentment està clar que hi ha una actitud i en ocasions que no es vol entendre. Per tant, anem tancant el tema. Primer que... Ostres, això del pim-pam és com si l'Ajuntament no tingués procediment, I l'Ajuntament... Precisament té procediment i procediment. Si coses no manquen a l'Ajuntament, són procediment. O sigui que el pim-pam és molt complicat. Segona cosa, encara que la intervenció sigui crítica, has d'entendre que el PSC no està en contra de que es rehabilitin els vestidors i altres elements del camp de futbol, no? Has d'entendre que no està en contra d'això. Igual que no està en contra de que es facin intervencions a les escoles, igual que no està en contra de que es faci manteniment diari a les instal·lacions i demés, igual que no està en contra de que es prestin serveis. Imagino que, encara que la intervenció sigui crítica, no és una intervenció que estem en contra de que s'hagi fet aquesta intervenció, aquesta millora, en el moment que es podia fer, que és quan estava la instal·lació tancada, perquè efectivament, fet una revisió de les instal·lacions dels vestidors, vam veure que es necessitava. Podia haver perill en algun cas. I efectivament s'ha fet perquè es podia fer i hi havia economia per fer-ho. Molt bé, doncs passem al punt a votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots a favor dels grups de Santa Perpètua en Comú i d'Esquerra Republicana i l'abstenció dels grups municipals del Partit dels Socialistes de Catalunya, Grup Popular, Grup de Vox i grup de Ciutadans. Passem a la Comissió Informativa de Territori, Acció Climàtica i Desenvolupament Local, amb un únic punt de l'ordre del dia, que és informar favorablement la proposta del projecte constructiu supressió de los passos a nivell del término municipal La Llagosta, Barcelona. I
15/018 del término municipal de Santa Perpètua de la línia red convencional Barcelona-Ripoll. Té la paraula el ponent. Endavant, regidor. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda a totes i a tots. És una nova proposta millorada de la que ja hem vist al ple d'aquest ajuntament. Es tracta que aconseguim tancar els passos a nivell que tenen molt de risc i que faci, i que es faci el pont previst al Pla General. És només una de les quatre mesures del Pla General prèvia per reduir l'efecte barrera que fa la línia R3 al barri de la Florida. Sempre hem informat en el sentit que defensem el bypass que tregui la R3 de la Florida i l'acosti a la R8 per crear un intercanviador de línies i augmentar el transport públic per ferrocarril. Tornem a fer una nova aprovació amb recomanacions tècniques. Hem vist que el projecte ha prosperat i ara ja és un projecte constructiu quan li fem les recomanacions tècniques que els informes municipals dels ajuntaments de la Llagosta i de Santa Perpètua han indicat. Desitgem que es porti a terme el més aviat possible. Per això, tal com, com ha fet l'Ajuntament de la Llagosta aquest juliol passat, proposem a la seva aprovació. Gràcies. Gràcies, regidor. Paraules? Doncs passem al punt de votació. Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat per unanimitat. Passem a l'apartat de mocions i la primera moció la presenten els grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes i Ciutadans sobre la situació de les dones a l'Afganistan. Aquesta moció es dividirà en dos parlaments per part de dos regidors d'aquest consistori, ja que hi van haver-hi dues propostes de mocions. Per tant, la proposta de defensa la farà el senyor Sergi Hernández i la proposta d'acords la farà el senyor Pere García. Endavant, regidor. Moltes gràcies, alcaldessa. Bé, l'any 2021 la tornada al poder dels talibans a l'Afganistan ha posat de nou en risc els drets humans en aquest país, especialment envers les dones i les nenes, col·lectius especialment més vulnerables. Aquest fet va alarmar tota la comunitat internacional i van ser nombroses les mostres de recolzament al poble i les dones i nenes afganes. Des del 2021, el país ha entrat en una constant i impune espiral de violència amb una retallada flagrant dels drets humans i les llibertats, especialment cap a les persones més vulnerables, incloent les nenes i les dones, que no només les condemna, sinó que, a més, posa en greu risc la seva integritat física. Com ja havia demostrat l'anterior govern de l'Estat Islàmic, la repressió vers les dones ocupa un dels llocs més destacats entre les seves polítiques. L'arribada de nou al poder dels talibans no només suposa un fre en tot aquest tímid procés de recuperació de drets durant la presència militar occidental, sinó que significa una involució absoluta respecte als tímids avenços aconseguits per a les dones en els últims 20 anys. Amb la recent publicació de la nova llei, coneguda com la Llei del Silenci, impulsada pel Ministeri per la Propagació de la Virtut i la Prevenció del Vici, es dona un pas més en les discriminacions per raons de gènere, establint que les dones cobreixin el seu cos amb l'objectiu d'evitar temptacions, prohibeix el so de la veu de les dones en públic o que fins i tot els taxistes no puguin portar en cotxe una dona si no va acompanyada d'un home tutor, entre moltes altres prohibicions. En els darrers dies hem vist vídeos de dones afganes on apareixen cantant com a protesta aquesta opressió a la que es tornen a veure sotmeses des que els talibans recuperessin el govern tot just fa 3 anys, reivindiquen el poder parlar en públic amb frases com "la meva cara no és temptació, els teus ulls fabriquen temptacions". Amnistia Internacional, Nacions Unides i la Unió Europea han denunciat la llei i veuen com les relacions internacionals amb l'Afganistan es compliquen. Mentrestant, les dones i nenes afganes pateixen i aguanten com a víctimes atrapades al país, sense que la comunitat internacional hagi pogut intervenir de manera significativa per aturar-ho. Les mostres de recolzament, malauradament, no poden aturar per si mateixes tota la repressió. És necessari actuar i fer un pas endavant davant les tortures, la violència, les detencions il·legals i les desaparicions o la censura. Des de Santa Perpètua de Mogoda treballem en matèria de solidaritat i cooperació internacional i encara que a Santa Perpètua no tenim dones reconegudes d'origen afganès, ens comprometem a garantir la difusió, divulgació i conscienciació de la seva situació i continuar treballant per difondre i impulsar els nostres valors feministes, solidaris, reivindicatius i de garanta de drets humans, arreu, posant el focus especialment allà on es vulnerin. Per això, els grups municipals sota signants proposen al ple de l'Ajuntament de Santa Perpètua l'adopció dels següents acords.
Primer acord. Manifestem el nostre rebuig i condemnem la situació de les dones i les nenes d'Afganistan. I donem el nostre suport com a administració pública a totes les accions que tinguin per objectiu evitar que es vulnerin els seus drets fonamentals, inclòs el seu dret a decidir sobre la seva educació, ocupació, participació política, econòmica, social o cultural, així com el dret a viure lliures de violència masclista, erradicant el matrimoni forçat i el matrimoni infantil. Segon, reclamem a la comunitat internacional, tant a les Nacions Unides com a la Comunitat Europea, perquè iniciïn totes les actuacions necessàries dirigides a preservar la vida de les dones i nenes afganes, de forma que tots els processos de diàleg i cooperació actual i futura incloguin la condicionalitat de la garantia dels drets de les dones i les nenes, així com el seu reconeixement com a ciutadanes de ple dret. Tercer, exigim complir amb els compromisos adquirits dins dels objectius de desenvolupament sostenible, amb l'objectiu s'entén la igualtat entre dones i homes, perdó, amb l'objectiu cinquè, entén la igualtat entre dones i homes com un dels fonaments per construir un món pacífic, proper i sostenible, i es compromet amb la ciutadania plena de les dones, pel qual és imprescindible l'eliminació de totes les formes de discriminació i la violència masclista en qualsevol de les seves manifestacions. Cinquè, recolzem la labor d'adoptar a terme pel govern d'Espanya en l'adopció de mesures de protecció a les dones que es troben en situació de risc pel simple fet de ser dones, així com aquelles altres que han lluitat i lluiten a favor dels drets de les dones i les nenes, a les defensores dels drets humans i a aquelles professionals que durant aquest any han treballat per la construcció de la llibertat i la democràcia a l'Afganistan. Demanem la flexibilització de l'acord Unió Europea-Turquia perquè les dones afganeses vulguin entrar al territori Schengen ho puguin fer sense visat. Sisè, manifestem el nostre compromís com a Ajuntament amb els valors democràtics de llibertat, igualtat i fraternitat i en aquest sentit ens comprometem a impulsar actuacions de conscienciació i solidaritat sobre la situació de les dones de l'Afganistan. Tot declarant-nos municipi d'acollida de migrants afganeses, especialment de dones i nenes, posant-nos a disposició del Ministeri d'Inclusió Social, Seguretat Social i Migracions per a col·laborar en allò que sigui necessari i possible per a l'acollida d'aquestes persones al nostre país. Setè, traslladar aquests acords al Govern d'Espanya, al Congrés dels Diputats i Diputades, al Senat, al Parlament de Catalunya, a les entitats municipalistes, Federació de Municipis de Catalunya i Associació Catalana de Municipis, al Fons Català de Cooperació, al Desenvolupament i a les entitats i associacions en defensa dels drets de les dones al nostre municipi. Moltes gràcies, regidors. Alguna paraula? Té la paraula el senyor Santiago Delgado. Endavant. Muchas gracias, señora alcaldesa. Buenas tardes a todos. Por supuesto, esta propuesta es otro brindis al sol de asuntos internacionales que desde nuestros municipios no podemos hacer nada porque no tenemos competencia o no podemos influir. Pero no vamos a quedarnos callados ante esta nueva desfachatez. La propuesta de preocupación por las mujeres de Afganistán por parte del PSC, PSOE y sus aliados regionales es vista por Vox y otros partidos políticos como un cinismo supremo, ya que no movieron un dedo cuando se instauró la República Islámica en el país en 2021. Se critica que ahora, 3 años después, se preocupen por denunciar la ley del silencio impuesta por los talibanes en Afganistán, cuando no se condenó previamente a uno de los regímenes más fundamentalistas del planeta. Se señala además la hipocresía de importar personas de países musulmanes mientras se denuncia el fundamentalismo en Afganistán. Se critica también la falta de acción del gobierno español para condenar al gobierno talibán, posponiendo el reconocimiento del mismo para un futuro cercano. En consecuencia, se votará en contra de la propuesta, ya que se considera necesario condenar y perseguir el fundamentalismo y el islamismo en todos los ámbitos, incluyendo los propios barrios, antes de presentar este tipo de propuestas.
Passem la moció a votació. Vots en contra? Abstencions? La moció és aprovada amb els vots favorables dels grups de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes de Catalunya, Grup Popular i Grup de Ciutadans, i el vot en contra del grup municipal de Vox. Passem a la següent moció que presenten els grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana i Partit dels Socialistes per garantir la protecció dels drets humans i el benestar col·lectiu amb atenció a les persones migrades i racialitzades. Presentarà la moció la regidora. Endavant. Moltes gràcies, alcaldessa. Demanar primer perdó per la veu, però intentaré defensar-la amb tot el cor. Santa Perpètua de Mogoda és un municipi divers, un municipi d'acollida, que mira cap a aquests veïns i veïnes que vol garantir la seva seguretat i regularització de les 1.382 persones migrades que van venir a la nostra ciutat abans de l'1 de novembre del 2021 i que la reforma d'aquesta llei regularitzaria la seva situació. Però des de l'Ajuntament de Santa Perpètua volem anar un pas més enllà i demanar una revisió dels mètodes de regularització perquè les persones de diversos orígens que viuen i conviuen al nostre territori tinguin una facilitat administrativa per regularitzar la seva situació. A Santa Perpètua estem parlant de 1.405 persones que des del 2021 estan a la nostra ciutat en una situació de vulnerabilitat administrativa, tenint en compte que aquestes dades poden variar perquè només es registren en el moment que fan alguna gestió al cens municipal. Demanem que es faci un seguiment dels casos i una revisió extensa de la burocràcia i dels processos de regularització. Com bé sabeu, aquestes persones, per aconseguir la nacionalitat espanyola, han de formar-se, entre d'altres coses, en la Constitució espanyola. I és el que vull demanar als grups que no donen suport a aquesta moció, que facin una lectura de la Constitució del capítol primer, article 10, i del capítol primer, article 13. I passo a llegir els acords. Primer, demanar als grups polítics que, amb representació al Congrés de Diputades i Diputats, que accelerin la reforma de la llei orgànica sobre drets i llibertats dels estrangers a Espanya i la seva integració social, que prevalgui els criteris de reconeixement de drets. Segon, demanar als grups polítics amb representació al Congrés de les Diputades i Diputats l'aprovació de la ILP per la regularització de les persones migrades i l'impuls de reforma estructural que agilitzin els procediments. Tercer, demanar al Govern de la Generalitat i al Parlament de Catalunya la tramitació i aprovació de la llei integral contra el racisme. Quart, l'adhesió de l'Ajuntament al decàleg per garantir l'empadronament que promou la Generalitat de Catalunya per tal de garantir l'accés als serveis públics de totes les persones. Cinquè, demanar al Govern de l'Estat espanyol i de la Generalitat que desenvolupin una estratègia global de combat al racisme. I sisè, trametre els acords següents a la presidència del Govern de la Generalitat, a la presidència del Govern de l'Estat i als grups parlamentaris del Parlament de Catalunya i del Congrés de Diputades i Diputats i a les entitats municipalistes de Catalunya, Federació de Municipis de Catalunya i Associació Catalana de Municipis. Moltes gràcies. Moltes gràcies, regidora. Alguna paraula? Té la paraula el senyor Kevin Romero. Sí, gracias, alcaldesa. Sobre la Constitución, yo creo que es la norma básica de que nos une a todos los españoles, donde se recogen nuestros derechos y nuestras obligaciones y nuestras libertades, y yo creo que todos, absolutamente todo el mundo, debería conocerla, y no solo las personas que aspiran a tener la nacionalidad española. Sobre la moción que presentan hoy aquí, que tiene este título de garantizar la protección de los derechos humanos, el bienestar colectivo y la atención a las personas migradas y racializadas, como bien ha dicho la ponente, se traduce en la regularización de 500 personas, de medio millón de personas. La verdad es que más allá de eso no ofrece soluciones reales ni sostenibles en el tiempo. Es más bien un ejercicio político que ignora todo el contexto actual que estamos viviendo.
En España, lo comentamos otro día en la Junta de Portavoces, en España se han llevado a cabo numerosas regularizaciones masivas en el pasado, tanto por el Partido Socialista como por el Partido Popular, en el año 85, en el año 96, en el año 2005 y en el año 2012. Y ninguna de ellas, absolutamente ninguna de esas cuatro, ha resuelto los problemas de fondo, sino que ha prolongado la irregularidad, la falta de integración y ha producido un peligroso efecto llamada. Nosotros siempre hemos propuesto una respuesta más coordinada con la Unión Europea, alineada con el Pacto Europeo de Migración y Asilo. Creemos que debemos centrarnos en un modelo migratorio basado en la legalidad, en la atracción de talento y en el respeto por los acuerdos internacionales. La regularización masiva que se propone en esta moción no es la solución porque no promueve una integración adecuada ni aborda las necesidades del mercado laboral de manera eficiente. Hay que cumplir los tratados, hay que cumplir los acuerdos y hay que integrar a los migrantes en la cultura y en el idioma del país, respetando el marco legal que garantiza tanto los derechos como los deberes de todos. La inmigración, como digo, debe ser legal, debe ser ordenada y si es así, será enriquecedora, no fruto de soluciones improvisadas como las regularizaciones masivas. Es por todo eso que, pese a las buenas intenciones del texto, no podemos votar a favor. Gracias, regidor. Te la palabra el señor Santiago Delgado. Muchas gracias, señora alcaldesa. Bueno, como ha dicho el compañero, pues la Constitución está ahí, ¿no? Y este bienestar colectivo y la lucha contra el racismo ya están recogidos en nuestra legalidad vigente y en la propia Constitución. Lo que no haremos será dar la razón a los que pretenden que cualquiera que entre de forma ilegal en nuestro país acceda a todo catálogo de derechos y ayudas a lo que los españoles no podemos acceder. Por como ustedes han montado todo esto, ni aplaudir ni contribuir al enriquecimiento de las mafias de tráfico de seres humanos que se lucran gracias a la alta demanda, obtenida por el efecto llamada que este gobierno de España realiza. El más progre de la historia, demanda y acción que se ejecuta gracias a decenas de ONGs que contribuyen y se lucran con supuestos rescates de embarcaciones y con la llegada de cada vez más inmigrantes ilegales, ya que lo pagan nuestros impuestos. Todo está muy bien montado y no vamos a entrar en su juego lacrimógeno, para que lo único que obtengamos es más injusticia para los que han entrado de forma legal, discriminación hacia los que verdaderamente han venido a trabajar y a contribuir. Inseguridad en nuestras calles y la pauperización de la mano de obra de este país, seas nacional o extranjero, que es el efecto último que desean tanto los grandes capitales globalistas como la izquierda sedienta de nuestros votantes. Votaremos en contra. Gracias. Passem la moció a votació. Vots en contra? Abstencions? La moció és aprovada amb els vots favorables dels grups de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana i Partit dels Socialistes de Catalunya, el vot en contra del grup municipal de Vox i les abstencions dels grups municipals Popular i Ciutadans. Passem a la darrera moció que presenta el grup de Ciutadans, moción de apoyo a la democracia y a los derechos humanos y condena a la situación política en Venezuela tras las elecciones presidenciales. Té la paraula el regidor. Gracias, alcaldesa. Pues efectivamente, esta moción que presenta mi grupo, el título sí que hace justicia a lo que contiene en el interior y traemos esta moción que representa al fin y al cabo un acto de justicia y solidaridad con el pueblo venezolano. Nosotros no podemos ignorar el sufrimiento de millones de personas bajo el régimen dictatorial de Nicolás Maduro, un régimen que sigue violando derechos humanos y generando una crisis humanitaria de magnitudes enormes. Aunque algunos de ustedes no votarán a favor de esta moción, esta moción no busca otra cosa que visibilizar el apoyo a los venezolanos que residen en nuestro país, a los defensores de las democracias y, en particular, a los venezolanos de Santa Perpetua. No es una cuestión ideológica, si leen el texto podrán comprobarlo, sino de defender los derechos humanos y el respeto a las libertades. Me gustaría también, antes de leer los puntos de acuerdo de la moción, me gustaría mandar un saludo a los que nos habéis hecho llegar vuestra preocupación y el posterior agradecimiento por la presentación de este texto, porque pese al rechazo de la mayoría
de este pleno, tenéis todo el apoyo de la ciudadanía, que como nosotros creen que Venezuela necesita una solución democrática, justa y pacífica. Entre dictadura y democracia, nosotros lo tenemos claro. Y los puntos de acuerdo de esta moción los voy a resumir. Es primero condenar públicamente el régimen dictatorial de Nicolás Maduro y su falta de respeto por los derechos humanos y los principios democráticos en Venezuela. Reconocer y brindar apoyo a Edmundo González, exiliado en España tras haber sido forzado a abandonar su país. Solicitar a la Unión Europea y a los organismos internacionales la implementación de sanciones más severas contra los líderes del régimen, apoyar activamente el fortalecimiento de las instituciones democráticas venezolanas, coordinar con organizaciones internacionales asistencia humanitaria al pueblo venezolano, brindar apoyo a la diáspora venezolana en España y Europa, facilitando su integración y protegiendo sus derechos, fomentar el diálogo multilateral entre los gobiernos democráticos de América Latina y Europa para establecer una estrategia coordinada de presión y diplomacia que logre una solución pacífica en Venezuela, reforzar el compromiso de nuestro país con los derechos humanos y la democracia en todo el mundo. Gracias. Gràcies, regidor. Paraules? La paraula al regidor, el senyor Sergi Hernández. Endavant. Qualsevol persona que escolti la seva part expositiva podria pensar que a Venezuela estan bombardejant escoles, hospitals, com és el cas de Palestina, i que vostè va negar el posicionament de que fos un genocidi. En tot cas, a l'equip de govern en cap cas pot donar suport a una moció que ja de per si titlla i acusa de dictadura qualsevol govern o país, incloent també les decisions de la sobirania del seu poble, a tot allò que sigui diferent a les democràcies liberals que sustenten el capitalisme i les seves desigualtats socials. La riquesa d'un país no es mesura amb la vasta riquesa que aporten els recursos petrolers, tal com diu la seva moció. La riquesa d'un país es mesura com es distribueix aquesta riquesa entre les classes treballadores i com aquesta riquesa està supeditada a l'interès i als drets generals. I és aquí on vostès tenen el conflicte. Els diners a Venezuela no es reparteixen entre uns empresaris, sinó que se'ls queda el govern i els reparteix en drets socials. Podem afegir vostè, si vol, la pressió constant internacional que ha deslegitimat des de l'inici del segle XXI la voluntat popular, els bloquejos, l'aïllament polític i comercial. Expliqui també la inflació provocada perquè els Estats Units han segrestat les reserves monetàries i d'or del país als bancs internacionals, o la retenció de productes de menjar i sanitaris per a empreses que es queden aïllades i sense sortida a magatzems, o que la diplomàcia occidental faci el ridícul reconeixent com a president a un senyor que s'autoproclama com a president a una plaça. Hi han hagut missions internacionals, entre d'elles formades per l'expresident del govern José Luis Rodríguez Zapatero, que han comprovat la garantia i normalitat d'alguns dels processos electorals que s'han qüestionat. I aquí m'agradaria aportar les aportacions d'un gran col·lectiu català de Venezuela, que ens diuen que me gustaría ahora recordar que para participar como observador internacional, veedor o acompañante electoral se ha de estar oficialmente invitado por el Consejo Nacional Electoral, que es el órgano rector que ejerce el poder electoral de la República Bolivariana de Venezuela, siendo este uno de los 5 poderes públicos del Estado, no 3, 5, establecidos en la Constitución Nacional en la República Bolivariana de Venezuela. El poder público nacional se divide en el legislativo, ejecutivo, judicial, ciudadano y electoral. Y cada una de las ramas del poder público tiene sus funciones propias para los órganos a los que incumbe su ejercicio, colaborarán y cooperarán entre sí en la realización de los fines del Estado. Todos los países tienen sus exigencias legales y no se puede entrar en un país en el que uno va a desarrollar una tarea tan importante con un visado de turista. Le comento porque desde España hubo denuncias en los medios informativos diciendo que en Venezuela se le había prohibido la entrada al país y no fue así. No se les concedió la entrada porque no estaban debidamente autorizados para ejercer esa función. Regidor, hauria d'anar acabant. Ja per acabar, en Amèrica Llatina és comú que els tribunals resolvin controvèrsies electorals. Tenim moltíssims exemples, des de Perú a Brasil ara el 2022, a Paraguai 2023, Mèxic, però un sexto caso, i no hi ha en Amèrica Llatina, és en Estados Unidos el 2020, donde Trump cantó fraude contra Joe Biden en varios estados tribunales y rechazaron las denuncias
ejerciendo la resolución judicial al cabo de 41 días. ¿No? En unos países sí, però en altres països no. Per tant, seran els veneçolans els que triïn el seu destí, passi el que passi, vulguin el que vulguin, i els polítics i estats hem d'estar preparats per treballar i cooperar amb qui escollin, sempre que aquests respectin a l'ordre jurídic internacional i de drets humans. Per tant, no podrem subscriure la moció i demanem prudència, altura diplomàtica, fins que, evidentment, els resultats es publiquin. Gràcies. Passem la moció a votació. Vots en contra? Abstencions? La moció és rebutjada, tenint que ha obtingut 3 vots a favor. Els vots a favor dels grups municipals Popular, Vox i Ciutadans, els vots en contra dels grups municipals de Santa Perpètua, en Comú i Esquerra Republicana, i l'abstenció del grup municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya. Gràcies, secretari. Passem ja a la part de control. D'alcaldia hi ha la presa de coneixement de decrets i acords de la Junta de Govern Local. Alguna qüestió? Té la paraula el senyor Pere García. Endavant. Simplement volia recordar que al ple del 18 de juliol vaig demanar informació sobre un decret, el 2224, el 2224, i fins al moment no l'he rebut. I aprofito per demanar el 2860 i el 2522. I agrairia en aquesta ocasió si pot ser doncs, que amb un plaç raonable pugui tindre aquesta documentació. Gràcies. Senyor Pere García, em pot tornar a dir els números, sisplau? 2224 era el de juliol. Correcte. I... 2860 i 2522. Moltes gràcies. Perfecte. Doncs li facilitarem aquesta informació. Molt bé, doncs passem de la part de control a la Comissió Informativa d'Organització i Serveis Generals, on donem compte dels informes d'intervenció d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera, també del període mig de pagament, també dels informes de fiscalització de la intervenció i dels decrets d'alcaldia. Endavant, regidor. Gràcies, alcaldessa. El 6.2, que és el dels decrets d'alcaldia de l'article 218.1 del text de la llei de reforç de la llei de centres locals, són aquells decrets en els quals inicialment la intervenció planteja objeccions i en tot cas es resolen les objeccions o no resolen les objeccions. Els informes de fiscalització ordinària, tornant al punt anterior, és el 6.1c, els informes de fiscalització ordinària que van del 1578 al 3054, estan els expedients, no com és habitual. Els informes del període mig de pagament també està l'expedient. En aquest sentit, és una de les regles fiscals a les quals l'Ajuntament sí que compleix. I, d'altra banda, estem a l'informe d'estabilitat i sostenibilitat pressupostària i del nivell del deute viu. També complim el del nivell del deute viu i, com efectivament no saben, no complim en el trimestre tancat a 30 de juny del 2024, segon trimestre, el ràtio d'estabilitat pressupostària, però l'objectiu d'aquest Ajuntament i el que ens ha manat el Ministeri per totes les entitats locals és que el compliment o no compliment ha de ser 31/12 de 2024 per tal de que operi o no operi, en tot cas, la realització de plans econòmics financers si no es compleixen les regles fiscals i si es compleixen, efectivament, la situació serà la de normalitat absoluta. En aquest sentit, aquesta regidoria, des de principis de l'exercici, sense fer publicitat, va establir un sistema de control de la despesa voluntària amb una feina de retencions de crèdit, com ja també s'havia fet en altres exercicis anteriors per arribar al tancament de l'exercici en donar compliment a l'estabilitat pressupostària i així mateix continuem treballant en aquest procés que vam iniciar a primers de l'exercici d'enxamplament tranquil·la de les bases fiscals i
tenim present que abans de tancar l'exercici podrem estar en disposició de donar compliment a totes les regles fiscals. Alguna qüestió? Doncs passem al punt número 7, que són assumptes sobrevinguts que no n'hi han, i el punt número 8 són precs. Alguna qüestió? Algun prec? Senyor Pere García, endavant. Senyor Kevin Romero, endavant. Gracias. Bueno, hoy quiero trasladar una preocupación que me han hecho llegar muchas personas y es sobre el estado actual de las instalaciones del pabellón del polideportivo del gimnasio municipal, que tras por lo menos dos décadas en funcionamiento pues presenta una situación de evidente deterioro. Como saben, estas instalaciones son utilizadas a diario por numerosos vecinos de nuestro municipio, quienes merecen un espacio adecuado y seguro para la práctica del deporte, pero no solo por los usuarios del gimnasio y de las actividades del gimnasio, sino también por centenares de usuarios de los distintos clubes deportivos que comparten también esas instalaciones. Actualmente nos enfrentamos a diversos problemas de mantenimiento que afectan directamente la calidad del servicio, desde goteras y humedades, son evidentes. Hoy, justamente hoy que he ido esta tarde, me fijaba, ya había una, está creando hasta estalactitas y oxidando un tubo de ventilación. Pues son humedades que nunca se reparan, hasta la falta de un buen sistema de aire acondicionado en salas como la de spinning, lo he comentado en varias ocasiones, donde los usuarios pues, se ven obligados a realizar actividad física en condiciones de calor y de humedad extremas, incluso en invierno, y parece ser que nunca se llega a solucionar ese problema desde hace ya muchos años. Por otra parte, las máquinas también en muchos casos están oxidadas, fruto de esa humedad, o incluso rotas, con poleas en mal estado, pesas, mancuernas que se tambalean, lo que supone también un riesgo para quienes las están utilizando. Además, el número de usuarios en la mayoría de las actividades dirigidas es muy elevado, quedando mucha gente fuera de estas, generando una gran frustración en los usuarios. Estas semanas que se ha activado el servicio después de vacaciones, he podido ver cómo la gente realmente está frustrada porque no puede acceder a las clases que le gustaría. Los pasillos, que deberían ser zonas de tránsito, están llenos de material deportivo almacenado, lo que dificulta el acceso a los vestuarios, por su parte pues tampoco están en buenas condiciones, con elementos también muy deteriorados, elementos oxidados, con unos ventiladores improvisados para tratar de mitigar el calor. Además, el espacio disponible pues no es suficiente para la cantidad de usuarios, ni la sala de pesas, ni los espacios habilitados para las actividades pues cumplen con los estándares de un servicio que se salva únicamente por la entrega y la profesionalidad de los trabajadores. Y todo esto pues refleja, a mi entender, un abandono preocupante de esas instalaciones que son esenciales para la salud y el bienestar de nuestros ciudadanos. Y como no vamos a tener ese nuevo espacio que anunciaron hace unos meses, hasta por lo menos 2027, pido pues, a este equipo de gobierno que actúe de inmediato para solucionar estas deficiencias y garantizar que los usuarios, mientras tanto, hasta que llegue ese nuevo espacio, puedan disfrutar de un espacio en condiciones. Gracias. Señor Pere García. Gracias, alcaldesa. Bona tarda a les persones que ens acompanyen a aquesta sala i les que ho estan fent per diferents mitjans de comunicació. En el passat ple de 18 de juliol vaig fer un prec sobre la resolució de l'Oficina Antifrau referent als pressupostos del 2024, en la que advertien de la necessitat de retallar pressupost o incrementar ingressos, demanant que ens indiquessin quines mesures estaven prenent al respecte i per què els regidors de l'oposició ens havien d'assabentar per la premsa. En la intervenció de resposta del senyor Adelino Macías va afirmar al ple que ni ell ni aquest ajuntament tenia constància d'aquesta resolució. I no va dir la veritat, va mentir. A nosaltres i a tota la ciutadania, ja que davant el dubte vaig demanar a l'Oficina Antifrau si podia confirmar el dia i hora que van fer aquesta comunicació. I passo a llegir aquesta resposta. En aquest sentit, es fa avinent a la persona sol·licitant que la tramesa es va dur a terme mitjançant la plataforma EACAT amb data 3/4/2024, registre de sortida S1195/2024 i que va tenir entrada en la mateixa data a l'ens local, número d'entrada, si volen, els hi puc facilitar, a les 13:23 hores.
Per tot això demano que se'ns trameti a tots els regidors qualsevol altra resolució que arribi o hagi arribat de l'oficina antifrau sobre aquest ajuntament i se'ns informe si s'ha pres alguna mesura en relació a aquesta resolució. Y para finalizar, quiero recordar al señor que el señor Macías en el pleno anterior dijo que no todo vale por parte de la oposición. Y yo hoy le digo que tampoco todo vale por parte del gobierno. Molt bé, doncs donarem la paraula al senyor Delino Macías per tal de que respongui el senyor Pere García. Endavant. Senyor Delgado, engegui el... Havia demanat la paraula a vostè? No, però és que no sé si és moment ara que he de fer dos puntos d'aquí, del municipio, para poder mejorar. Vostè sabrà que si vol fer un prec o vol fer una pregunta, demani la paraula i jo li concedeixo. Ho vol fer ara? Sí, no és el moment, tiene que hablar el senyor Adelino. No, primer recollim totes les preguntes i després es donen les respostes. Té vostè la paraula. Pues muchas gracias, señora alcaldesa, disculpe. Bueno, yo quería solamente, son dos puntos pequeños que llevo viendo durante varios días en el municipio. Es, por ejemplo, que la avenida 11 de septiembre, ya tocando la redonda con el Cimbayés, hay dos paradas de autobuses. Una tiene tejado para poder protegerse de las lluvias. Y en el otro lado, dirección Barcelona, no lo hay. Aparte que es un sitio poquísima luz. Yo a veces paso por ahí y es que no veo a la gente hasta que la tengo encima. Y se sientan en los bordillos de la carretera. Yo creo que había que tomar aquí unas pequeñas medidas por seguridad. Y el otro punto es el camino de entrada al castillo de Cantalló. Un sitio que antes estaba libre y ahora se ha convertido en un parking de coches que antes entraba al colegio de Barcanova y ahora no entran. Se quedan fuera, todos aparcados, ocupando parte de naturaleza, digamos, de campo. Y es otro punto que creo que teníamos que mirar de cuidar. No creo que sea un parking ahí, sea un buen sitio. Nada más, muchas gracias. Perfecto, ahora sí. Señor Delino Macías, endavant. No hi ha cap problema en recuperar la seva intervenció, la meva resposta i el que vostè parla de l'oficina antifrau. No hi ha problema. Com que no tinc el document en aquest moment, no li puc respondre, però no tinc cap problema en recuperar-la. I en el proper ple o en una reunió tranquil·lament, o en els dos llocs, perquè quedi nítidament clar, parlem del tema. Perfecte, gràcies. Li passo la paraula al regidor d'Esports, el senyor Julio Pérez, per tal de que doni resposta al senyor Kevin Romero. Endavant, regidor. Sí, bona tarda, senyora alcaldessa. Moltes gràcies a regidors i regidores públiques que s'escolta. En referència al comentari del senyor Kevin Romero, té raó, són unes instal·lacions molt velles. Va fent-se un manteniment. La veritat és que el cost és molt elevat i llavors s'està fent manteniment preventiu perquè tenim pendent totes les noves instal·lacions que vindran. Ja hi ha un problema amb un altre projecte, estem treballant amb això, i sí que és veritat que tenim un manteniment de maquinària, però clar, quan la maquinària és molt vella, és normal que sempre falli alguna cosa. Però en principi ho tenim previst de fer una valoració i d'una inversió de manteniment, que ja veurem si arribem a fer-la o fem només un manteniment perquè tenim pendent totes les instal·lacions noves. Però té raó que hi ha molt abonat i llavors hi ha una massificació a part d'estindre millor o pitjor les instal·lacions. Però ho mirarem de modificar i de retocar el que puguem i arreglar el que es pugui. Gràcies. Gràcies, regidors. I li passo la paraula al senyor Albert Bonàs per respondre al senyor Santiago Delgado. Endavant. Gràcies, alcaldessa. Entenc com a parades de bus a l'avinguda 11 de setembre, que entenc que no tinc concretament quina deu dir vostè, però si és la que em penso, no és la línia urbana, és una línia interurbana. Ja hem fet la petició perquè sabem
d'aquesta anomalia a la Generalitat, que és la concessionària del servei i la competent en resoldre la problemàtica que té aquesta marquesina. Gràcies. I respondre a la segona qüestió que vostè ha plantejat a l'entrada del Castell de Cantelló. Darrerament el motiu és que a nivell educatiu, dintre de l'equipament educatiu que hi ha dins del castell, van decidir que tots els cotxes que estaven al pati de l'escola es quedessin aparcats a fora, per tal de tenir més espai d'aprofitament pels propis alumnes i, fins i tot, més seguretat a l'hora de maniobrar tots els cotxes allà dintre amb tota la quantitat de canalla que participen i que van amb aquesta escola. La proposta ens va semblar bé, però és veritat que, evidentment, tots aquests cotxes que estaven a dins ara estan a fora. El que hem de vigilar, i això la policia ho té molt present, d'anar passant, d'anar fent, per si hi ha algun cotxe que envaeix, que aparca on no toca, doncs explicar-los que no poden aparcar allà, sinó que s'han de distanciar una miqueta més i deixar els vehicles ben aparcats. Jo quan he passat sobte, perquè abans no hi havia cap cotxe, ara sí que n'hi ha, però estan ben aparcats, al igual que qualsevol altre carrer del nostre municipi. Li donarem un parell de voltes, sobretot els hi comentarem a l'escola, veurem si hi ha alguna possibilitat, però mentre els vehicles estiguin ben aparcats, doncs com qualsevol carrer del municipi, no hi ha cap diferència. El que passa que la imatge que teníem a la que tenim ara, aquell carrer es veu molt més ple de vehicles. Molt bé. No hi ha. Molt bé, doncs hem acabat amb tots els pregs i hi ha alguna pregunta a fer? Senyor Pere García, endavant. No, simplement vull agrair al senyor Macías que revisi l'acte del ple. El que sí li vull dir és que jo, abans de fer lògicament aquest escrit, he volgut assegurar de les paraules que vostè va dirigir, igual que les que jo vaig dirigir, abans de fer això, perquè lògicament quan un fa una intervenció d'aquesta manera ens hem d'assegurar que el que estem dient és cert. I en aquest aspecte puc dir que tot el que he dit està gravat i pot veure qualsevol ciutadà de Santa Perpètua al videoacte del 18 de juliol. Ja està, ja ha fet un comentari el regidor i hem quedat on es faria el debat i aclariríem el tema. Perfecte, doncs s'aixeca el ple. En principi hem acabat tots els punts de l'ordre del dia de ple, però un cop aixecada la sessió plenària, el Reglament de Participació Ciutadana estableix la possibilitat de participació directa de la ciutadania. En aquesta ocasió ha estat registrada en temps i forma una pregunta per part d'un ciutadà. Per formular la pregunta, el ciutadà disposa d'un temps màxim de 3 minuts, donat que l'acord unànim de la Junta de Portaveus del passat mes de juny d'incrementar el temps d'intervenció en aquestes sessions ha passat de 1 a 3. L'acord també incluïa començar a aplicar el canvi abans de la modificació formal del Reglament de Participació Ciutadana, que fins al proper 30 de setembre es troba en un procés de consulta ciutadana. Però fruit de l'acord de la Junta de Portaveus de començar a implementar ja aquesta major minutatge per a les intervencions, doncs ho posem a la pràctica ja avui. Per tant, li passo la paraula al senyor Albert García Gispert perquè formuli la pregunta. Endavant. Hola, bona tarda. Són 3 preguntes i 2 precs. Aquest estiu es va anunciar un acord entre la Unificació de Clubs de Futbol de Santa Perpètua i l'Associació de Futbol Argentina. Llavors, la primera pregunta és com afecta aquest acord la llicència d'utilització de les instal·lacions municipals entre l'Ajuntament i la Unificació de Clubs de Futbol. Entenem que fins ara aquesta utilització de les instal·lacions municipals les feia una entitat del poble i ara aquesta utilització de les instal·lacions municipals és l'entitat del poble compartit amb l'AFA, que aquí l'AFA jo entenc que funciona com una empresa privada i que no ens enganyem quan diuen que busquen talent i que venen a crear talent. En el futbol modern, avui en dia, parlar de talent és parlar de diners. Llavors, tant de bo trobin talent, tant de bo trobin diners, però m'agradaria saber si això passa. Entenc que el club se'n beneficiarà, però m'agradaria saber també si el municipi com a tal i com a propietari de les instal·lacions municipals també se'n beneficiaria. Després, una segona pregunta és als mitjans de comunicació. Es parlava de la creació d'una residència per joves futbolistes. Llavors, la pregunta és, sembla ser que es farà a les mateixes instal·lacions municipals. Qui assumiria el cost d'aquestes instal·lacions? I, en el cas que fos l'AFA,
quines contrapartides tindria. Una tercera pregunta és el programa del futbol obert, que ja porta 2 temporades. Sapiguem aquest acord com queda, si es manté, si no es manté. Hi ha el risc, que per el que diuen, el risc, entre cometes, no? Hi ha la voluntat per part de l'AFA d'arribar a doblar els equips que hi ha actualment al club. No sé si això, tenint en compte les instal·lacions que hi ha, posen en perill aquest projecte o no, i també veure quina implicació té l'AFA en aquest projecte inclusiu, que valorem positivament. I després, 2 precs. El primer és en relació a la gespa que es va substituir del camp número 1, la gespa artificial, que després d'un any de les obres està ja deixada de la mà de Déu. I bàsicament és per un tema que allò s'ha convertit en una àrea de joc infantil amb els riscos que comporta, perquè hi ha certa alçada i, evidentment, Déu no ho vulgui, de moment no s'ha donat, es podria donar que algun nano caigués, es fotés mal, amb els problemes que això suposaria. I després un segon prec, i aprofitant que tant el president com el secretari del club anaven a les llistes municipals de Santa Perpètua en Comú, a veure si aconsegueixen que em diguin com em puc fer soci del club. Ho dic perquè jo ho he preguntat a secretaria, no m'han donat la informació, ho desconeixien, ho he preguntat per correu i no m'han respost. I bàsicament la voluntat de fer-me soci del club és perquè jugo al meu fill, donar suport i per reivindicar i per reclamar el fet que des del club s'utilitzi el català de cara a les comunicacions tant amb les famílies com amb els jugadors, a les xarxes socials, a la pàgina web. Perquè, malauradament, allò que fa l'AFA, que és tota la rotulació del camp, l'han fet al català, el club no ho fa. Vale? Llavors, va per aquí el segon prec. Moltes gràcies. Gràcies a vostè. I una vegada formulada la pregunta, té la paraula el regidor d'Esports, el senyor Julio Pérez, per donar resposta en un temps màxim de 5 minuts, tal com estableix el reglament de participació ciutadana. Endavant, regidor. Gràcies, alcaldessa. És difícil en 5 minuts, però intentaré fer-ho perquè no m'ha fet una pregunta, m'han fet 4 o 5 i pregs. Esperem poder-ho fer. Gràcies, alcaldessa, regidor, regidores, torno a dir, la gent que ens escolta i de més. A la pregunta de com afecta l'acord de conveni la instal·lació municipal de la UCF, no afecta en res tindre un acord en l'AFA. A la pregunta formulada pel senyor Albert García li donaré la següent resposta en funció de la informació que tenim i disposem a dia d'avui. D'entrada, l'acord de la col·laboració entre la UCF Santa Perpètua i l'AFA no es desprèn cap efecte sobre la llicència d'ús otorgat per la utilització de les instal·lacions municipals del camp municipal de futbol Paco Navarro. Les instal·lacions són municipals i la UCF les pot utilitzar en funció a la llicència d'ús otorgada. De fet, aquesta llicència d'ús va ser renovada el passat mes de juny mitjançant un decret sense canvis en la relació de les anteriors llicències municipals, vol dir que és un calco a el que ja hi havia en el seu moment, en les mateixes condicions, que jo recordo exactament, no crec que no hi ha ninguna modificació de res. Podria haver alguna pinzellada, però no hi havia res en principi. En la relació als desitjos de l'AFA, que ha aparegut en mitjans de comunicació, com vostè formula les seves preguntes, l'Ajuntament no disposa en aquests moments de cap proposta sobre la taula per analitzar. L'Ajuntament ha estat informat en tot moment de l'acord de col·laboració entre la UCF i l'AFA i ha participat en reunions. Creiem que és un bon acord de col·laboració per la UCF, sobretot a nivell esportiu, per incrementar la qualitat del futbol a Santa Perpètua i per la projecció de la mateixa a la ciutat. Creiem que ens donarà un plus. Però fins al moment no s'han plantejat projectes o inversions en la instal·lació municipal. S'està parlant de futuribles. Possiblement vingui al desembre, al mes, però no ho sabem encara segur. És un mes a mes perquè tothom parla. I és veritat, estan parlant d'aquestes coses. De futuribles. S'està parlant de futuribles i quan les propostes arriben s'analitzaran. Si arriben, s'analitzen i la informació serà pública o s'informarà. En tot cas, li puc assegurar que si les propostes d'inversió es formulen en primer lloc analitzant la seva idoneïtat, el compliment de la funció social de les instal·lacions municipals i la compatibilitat urbanística. I, evidentment, l'Ajuntament no es farà càrrec d'aquestes possibilitats d'inversions econòmiques. En principi, no tindrem. També comentar que des que l'AFA s'ha fet càrrec de la part esportiva, han crescut en 10 equips de futbol base
que per això pel poble és molt bo i per l'UCF també, aquesta temporada. Amb el programa del futbol obert, impulsat per l'Ajuntament de Sant Perpetu en col·laboració amb la UCF, en aquests moments està sent valorat pels diferents departaments per analitzar el resultat del programa i veure quins canvis s'han de realitzar per complir adequadament els objectius que es van plantejar en el seu dia. Es tracta d'un programa dirigit a la gent jove, vulnerable, i en què la part del futbol és només una part, no és tot. La nostra intenció, després de la valoració que estem realitzant, és que la vessant de futbol del programa continuï comportant amb la, estigui comportant amb la col·laboració a la UCF, i esperem, i així serà, que no hi haurà cap problema. I en relació a la gespa artificial, que es va retirar del CAMU, s'han tingut en compte alguns projectes per destinar el material, però de moment no s'ha decidit el seu destí. És veritat que tant l'AZFA com la UCF, sobretot la UCF en el seu dia, volien aquesta gespa per mirar de posar-la darrere de les porteries del CAMU I2 per tindre un espai més d'entrenament i d'activitat, però a dia d'avui no s'ha fet res. Esperem que el més aviat possible decidim aquesta finalitat. I gràcies. I de lo que em preguntes, l'altre ja no et puc contestar perquè no està en les meves mans. Jo sí, només fer una pinzellada, senyor García, de dir que, independentment que el president, el secretari o altres membres de la Junta o de qualsevol entitat vagin amb llistes d'un partit o d'un altre, no té res a veure amb les demandes que vostè feia, que és un tema de gestió, d'organització i de... El camp de futbol, la UCF, és qui gestiona aquest equipament. Per tant, jo no tinc cap dubte si ara ha tingut alguna trava, potser ha estat per el període de vacances, no ho sé, en què vostès dirigeixen les instal·lacions, que pregunti quan pot parlar amb algun membre de la Junta, que segur doncs, que estaran encantats que vostè es faci soci i que poder-los explicar aquelles qüestions que vostè consideri i ho puguin parlar amb ells. Altres persones m'han comentat, s'han dirigit i ningú se'ns ha queixat doncs, que no se'ls atengués, al contrari. Sempre m'han comentat doncs, que se'ls ha atès, que se'ls ha escoltat i el que ha pogut ser ha sigut i el que no, no, però que en tot cas hi ha hagut un interlocutor que els han atès. Moltes gràcies, doncs ara sí, moltes gràcies per la vostra assistència i fins al proper ple. Bona nit. Doncs fins aquí aquesta sessió plenària corresponent al mes de setembre, on el punt més destacat de l'ordre del dia ha estat l'aprovació per part del ple del Pla d'Actuació Municipal 2023-2027 com a eina estratègica per la governança del municipi durant aquest mandat. Un PAN que s'estructura en 5 eixos estratègics, segons ha explicat la regidora de Presidència, Tamar Zamora: millorar la qualitat de vida, la millora de l'administració i els serveis, fer de Santa Perpètua una ciutat sostenible, fer un municipi viu i d'interès turístic i cultural i impulsar el creixement econòmic. Tamar Zamora també ha exposat que aquest pla d'actuació municipal disposa de 18 objectius i de 320 accions. Sobre el primer eix de millora de la qualitat de vida de les persones, especialment les més vulnerables, ha dit que prioritza accions que milloren la seguretat ciutadana i la convivència, la salut de la ciutadania, fomenta la igualtat d'oportunitats, la millora de la vida de la gent gran, l'accés a l'habitatge i promou accions per a infants, joves i famílies. Precisament aquest eix 1 és el que prioritzarà l'equip de govern gràcies també a l'acord i a les reunions que han mantingut també amb l'oposició. Pel que fa a altres punts de l'ordre del dia, el ple ha informat favorablement de la proposta d'ADIF del projecte constructiu per suprimir dos passos a nivell de la línia ferroviària R3 al seu pas per la Llagosta i Santa Perpètua. Es tracta concretament del pas a nivell del punt quilomètric 14 situat al carrer de Federico García Lorca, al municipi de la Llagosta, i que connecta amb el carrer 14 de la Florida, i també el pas a nivell de vianants, que és està situat entre els carrers
1 i 9 de la Florida. La solució proposada és eliminar aquests dos passos a nivell i crear un pont entre el carrer 20 i l'avinguda A7. El regidor d'Urbanisme, Jordi Navarro, ha tornat a defensar en aquest punt la proposta de desdoblament de la R3 que té previst el Ministeri es faci de tal manera que la R3, mitjançant un bypass respecte al traçat actual, vagi cap a la nova estació de Santa Perpètua en Riera de Caldes, situada sobre la R8. La corporació també ha aprovat el protocol d'actuació i prevenció davant de situacions de violència ocupacional per part de la ciutadania al personal que treballa a l'Ajuntament. Representants del consistori del personal municipal han elaborat l'actualització d'aquest protocol de violència amb l'objecte de prevenir i respondre a aquestes situacions de manera més efectiva, sobretot d'establir mecanismes d'actuació clars donant recolzament a les persones empleades públiques. Segons ha explicat el regidor Adelino Macías, aquest nou protocol substitueix a un que data d'octubre de 2012. La corporació també ha rebutjat una moció presentada pel grup municipal de Ciutadans sobre la situació a Venezuela i ha aprovat altres dues, una de suport a les dones d'Afganistan i una altra relacionada amb els drets humans i el benestar col·lectiu amb atenció a les persones migrades i racialitzades. És tot des de la sala de plens. Tornem la connexió als nostres estudis centrals. Molt bona nit.